Els valencians, amb vora 12.000, som els màxims compradors d'este arbret que creix salvatge al bosc de Garagüeta. Així també tenim gravoleres, sobretot al nord de Castelló, però cal recordar que els nostres no es poden tallar perquè estan estrictament protegits. El grèvol és una espècie relacionada amb el Nadal pròpia de climes freds i humits que creix en barrancs ombrívols. Les seues branquetes sempre han sigut cobejades com a adorn nadalenc. És precisament este verd fosc lluent i este roig intens el que ens ha cridat l'atenció a les persones per a que siga una planta que ens acompanya al Nadal. Però hem de tindre en compte que el grèvol és un arbre, un arbret que a la Comunitat Valenciana està protegit per llei i, per tant, no es pot tallar. La tinença de Benifassà, el Penyagolosa i la comarca dels Ports acullen les principals grèvoleres. Este barranc conté alguns dels exemplars més grans. A la Comunitat Valenciana, el grèvol està sobretot estès a la província de Castelló i a l'interior. Ben és cert que a la província de València també podem trobar poblacions interessants i a Alacant alguna taqueta, algun lloc molt localitzat a la zona del Coll. Quasi tot el grèvol que de forma legal es ven a la Comunitat Valenciana prové del grèvolar de Garagüeta, a Sòria, el major bosc de la península Ibèrica. Tots els anys n'arriben a les floristeries valencianes uns 12.000 quilos. Així, som els majors compradors de grèvol sorià per davant de Catalunya, Múrcia i Madrid.